Prop de 200 convidats van assistir ahir a la nit a la presentació de les activitats que, amb motiu del seu 25è aniversari, ha programat el Museu de Cera de Barcelona. Fa 25 anys vam començar amb el museu, pròpiament, amb aquest edifici, i actualment ens hem anat ampliant. Tenim l'Expo Museu, on hi ha exposicions puntuals. Fa cosa de 4 anys vam muntar el del Bosc de les Fades, que és la cafeteria que fa 4 anys just que funciona i que ens va molt bé. I ara estem donant una renovació i una empenta molt important en el museu. Durant els mesos d'abril, maig i juny, els visitants gaudiran d'una variada oferta diürna i nocturna que el museu ha anomenat Sol i Lluna. El Sol ofereix sessions de contes, tallers literaris i visites escenificades al museu. La Lluna ve acompanyada de ball espanyol i flamenc, ballades gastronòmic-literàries i un cicle de concerts que comencen el dia de Sant Jordi amb el cantant Miquel Comamala. Es un espectáculo sobre canciones de Jacques Brel que presento desde hace un par de años ya. Y es un poco recoger con el maestro Josep María Borràs, director musical, ha hecho una transcripción muy fiel de los arreglos originales de Brel y hemos cogido una veintena de canciones. Però el plat fort d'aquestes activitats vindrà de la mà del cuidador del Museu de Cera, un singular personatge que acompanyarà els visitants en una peculiar visita nocturna. La meva missió en aquest edifici és la meva vida, és cuidar, fer, crear criatures. I dia rere dia, nit rere nit, jo creo, faig criatures. Després d'un quart de segle de vida, el Museu de Cera aposta per una nova orientació, el Museu Nocturn, amb la que esperen complir 25 anys més.